Nosaltres teníem clar que els nostres fills anaven a estudiar en valencià i volíem també una educació que no fos estrictament curricular. Aleshores vam buscar diverses alternatives i vam trobar les escoles d'escola valenciana. Decidirem que les Carolines era la que més s'ajustava al que estàvem buscant. Bé, el que per a mi marca la diferència en les Carolines respecte a altres escoles és, deixant de banda el projecte educatiu, el treball per projectes, que personalment m'encanta i me pareix l'opció més adequada, és l'educació en valors i el que ensenyen als xiquets a ser persones. Un altre factor molt important per a mi era la continuïtat en els estudis, que podies començar en infantil, continuar en primària i acabar secundària en el mateix col·legi, en els mateixos companys, que ja dic que seran els seus amics per sempre, estic segur. Jo crec que per a donar-li una oportunitat a aquest col·legi és superimportant venir a veure'l i conèixer a la gent, perquè en quan entres te n'adones que es preocupen per la situació de cadascú, que és un tracte molt afectuós i bueno, ve supercontenta tots els dies. O sigui, s'acaben les vacances i està desitjant venir al col·le, que s'acabi el confinament per venir al col·le. O sigui, el pitjor càstig que li pots dir és no vas anar al col·le. O sigui, és una meravella de sols veure-la a ella. I a més, quan la veus créixer, la personeta que s'està convertint, i això a nosaltres ens fa estar molt orgulloses de la xiqueta i del col·legi on s'està educant. Un dels factors definitius va ser l'entorn, perquè sense conèixer l'escola pensàvem que donaria molt de xoc a l'hora de l'educació dels xiquets. De fet, fan moltes visites i utilitzen molt l'entorn. El que més ens agrada és que des de sempre els nostres fills han vingut supercontents, han tingut sempre ganes de vindre, s'ho passen molt bé. Ens va encantar l'espai, ens va encantar la gent, la filosofia de l'escola i vam quedar de veritat molt enamorades de l'escola. Aleshores va ser la clau per a decidir que encara que estiguera més lluny del que volíem, hi havia factors més importants com era la filosofia, el treball que sentíem que l'escola estava fent, la inclusió de les persones, la sensibilitat, el caràcter tan personal de l'educació i vam decidir que era l'escola que volíem per a la nostra filla.